Això és la absoluta imatge de la decadència. Vull dir... que la gent dorm. Vull dir, vosaltres creieu que això és normal? Oi que no? Servei de recollida porta a porta. Andiamo! 'Cause every time we touch, I get this feeling, and every time we kiss, I swear. Órale, putos! Portem 3 hores de cua fent escala a París. Hem de ser els catalans més rates de l'aeroport de París. Em roben electricitat als francesos, no pagant el seu menjar. Això sí que és la vida, tu. M'estic agobiant tanta gent. Ara sí que sí! Bueno, família, ràpidament us presento l'àpat d'avui, el banquet, diria jo. La merda aquesta que sembla vòmit de gat, arròs amb pollastre i una magdalena. Dieta de fisioculturista, xaval. Bueno, petit review culinari. El vòmit de gat tenia gust a vòmit de gat passant per la nevera. L'arròs clarament acarregat al dinar. I la magdalena, bueno, estava feta una mica mazacote, però no tenia molt mal gust. A més, ens han donat un llest capa, cosa que suma. Però bueno, pa sol tampoc diu massa, però bueno, aquest és el meu review. Després de matar-nos de gana per més de com, no sé, 10 hores, ens han portat l'esmorzar. Bueno, la Júlia s'està morint perquè l'esmorzar té formatge. I a part d'això hi ha fruita, una truita i un cafè. Menjar de subsistència, gent. Bé, oficialment arribats. Anem a buscar el metro i anem cap a l'hotel, suposo, no ho sé. És el plan. Què collons hi fa un polar bear a Arlington, Texas? Estem perseguint la profe de la Júlia, que està allà, i no ens està veient, amb símbols comunistes de fons. Això és fantàstic. Hem arribat al restaurant de dinar a les 11 del matí. Hola, per algun motiu el Pol aquí no ha gravat l'àudio, però bàsicament veieu aquell senyor de fons? És l'amic de la meva professora de xinès i s'ha dedicat tota la tarda a parlar amb el Pol en xinès. Evidentment el Pol no en tenia ni idea, aquí estava dient que deia i que fa perquè sí. I ale, ciao. La Júlia és la millor. Això, exactament, això ha dit el Pol. Sí, mira com diu sí. Uns quants plans records més perquè us feu idea de la magnitud que és aquesta absoluta bogeria. A més, tot peatonal, no toca molt el sol. S'ho prenem ben bé. Què, Júlia, què n'opines? Van a fer shopping. A Barcelona t'ofereixen drogues, aquí bolsos d'imitació. Bé, amics i amigues, us informo que aquesta és la vista més famosa de tot Xangai. I aquest edifici aquí, que per cert, crec que és el més alt de Xina. No sé, no agafo la meva paraula gaire seriosament, però és exactament on anem. Tenim visita d'aquí a com mitja hora, segur que fem tard, però bueno, és igual. Estem fent cobra, agafar el barco, creu el riu. Ui, la Júlia m'està dient que... Estem agobiats, ara us informo. Vale, creiem que hem descobert com funcionen. Bàsicament anem a creuar el riu amb un barco. Què, Júlia, creus que ens marejarem? Ta mare provaria que agaféssim aquest barco?
我不知道。 I què n'opinem de les vistes del barco? De la torre també, Però de les vistes què n'opinem? Júlia, què em tapes? Aparta del plano mestre. Ara, molt millor. Què n'opinem? Poqueta cosa, Per ser l'edifici més alt de Xina, doncs... quasi res. Bueno. Ja estem a la cua per pujar a la torre més alta de Xina. Hem hagut d'abandonar... ens han abandonat els nostres guies. La profe de la Júlia i el seu amic ja han marxat. Estem tristíssims. I ara ve la cutrada de l'any, que és fer-nos el foto... És que de veritat, si els xinesos no existissin, se'ls hauria d'inventar. Sí. Apa, doncs som-hi. Apreta el botó cap a dalt. Doncs vinga. 医保高能封号了。 Aprofitem que s'està despejant una mica i fem una volta. Bueno, mira això d'aquí. Un campo de furbo! Per anar amb els pibardos. Com ha de ser. Bé, com podeu comprovar, ja no estem a cap mirador. De fet, el tenim aquí darrere. I res, anem a fer una volta escènica per aquest jardí envoltat de gratacels tan maco i tan ple de Júlia Penyescals. La rotonda. La rotonda. De borrón. Mireu com ens hem de veure la fotògrafa i l'artista. Hem pujat al terrat d'un centre comercial que no té supermercat. Petita actualització vital. Vam agafar la línia 2 del metro perquè tornem a l'hotel perquè algú està massa cansada i ha de fer una migdiada. Seguirem informant. Bueno, doncs m'he oblidat de dir que havíem arribat a l'habitació. Hem fet tremenda migdiada, power nap per recuperar forces i sent la... no, surt que és la 1, no? Són les 7 de la tarda. Anem a sopar. What a time to be alive. Però és que si no es tancaran els restaurants. I encara com que anem mig girats amb el jet lag, anem a sopar. Bé, hem anat a un lloc a sopar i jo pensava que era el lloc del segle, que la Júlia podria triar moltíssimes coses i resulta que tot el menú és de cranc. Bueno, gairebé tot, perquè això és porc, però gairebé tot. Així que a veure com surt l'experiment. Bueno, no us he informat perquè l'experiment ha sortit bé, estava molt bo. Mira això, per favor. I aquesta cara de sentit. Tinc problemes. Ho deixem aquí. Bueno. Tornem a estar on aquest matí va estar feliços, però amb la merda aquesta de gelatina de raïm per postres. Anem a entrar a la puta tenda aquesta només pel FOMO i per intentar trobar una bateria portàtil. Però em sembla a mi que serà Toy Story Battery. Res, exclusiu de Disney, aquí no ens deixarem ni €1. I menys un yuan. Bé, ens pots treure de Japó, però mai trauràs de Japó de nosaltres. I si tornem amb dibuixos a casa per un mòdic preu? Experiències surrealistes, estem compartint ascensor amb un puto robot. Collons, és que de veritat, que s'acabi ja aquest dia, jo ja no puc més. Què collons vol dir això? Què collons vol dir això? Ui, hola. Bueno, aprofito per despedir-me, acomiadar-me d'aquest vlog primer del viatge, que ja és molt tard. Són les 11, gairebé les 12, i m'estic sobant, i mira que porto com 5 cafès a sobre, no puc més amb la meva vida. Adéu, fins demà.